L'Associació Intercultural Diàlegs de Dones va crear el barri del Raval al gener de 2013, de la mà de tres dones d'orígens diferents, però amb objectius comuns. Ens unia el repte per continuar a treballar amb un col·lectiu que encara no té ni la integració, ni la igualtat d'oportunitats, ni la reconeixença que són les dones. És un espai de trobada i socialització per dones immigrants. Totes elles són d'aquest barri, totes elles són famílies, són mares, i que d'alguna manera no coneixen l'entorn al que acaben d'arribar. I algunes poden portar 10 anys aquí a aquest barri, però per les raons que sigui, perquè és un procés complex, és un procés lent, no han trobat el seu lloc. Ajudar aquestes dones a fer el procés d'integració és el principal objectiu de l'associació i per aconseguir-ho és bàsica la comunicació. La nostra raó de ser és aquest espai on es fomenta les competències lingüístiques, no? Que és comunicar, comunicar. I a partir de comunicar, sempre diem, arribaran a participar. L'eix fonamental és la llengua. Llavors, nosaltres fem classes de català, de castellà, però també fem classes d'alfabetització, perquè ens vam trobar que hi havia bastantes dones, no moltes, però algunes sí, sobretot del Marroc, alguna de Pakistan, alguna d'Índia, que eren analfabetes. Tenim tres nivells de castellà: castellà inicial, o sigui, molt, molt inicial, castellà bàsic, que és un grau una miqueta més, i castellà nivell 1, que és ja quan les dones poden realment comunicar-se amb la gent. Muy bien. ¿Te gustan las gafas de sol? El nostre objectiu final és la participació d'aquestes dones al barri. Llavors, clar, no pots participar si no et comuniques. A part d'això, tenim l'hàndicap tremendo, que són dones d'unes cultures amb què l'espai públic en general els hi ha estat vetat. Vull dir, no estan acostumades a ocupar un espai públic. Ocupen l'espai públic per anar a un lloc en concret i tornar a casa, però no ocupen amb naturalitat l'espai públic. Llavors, clar, aquí sí que com a barri necessitem la participació d'aquestes dones. La majoria de dones que han passat per les aules de l'associació són del Raval, tot i que també n'atenen de la resta del districte. L'objectiu final és aconseguir que aquestes dones participin en la vida del barri, se sentin veïnes i les veïnes de tota la vida les integrin com una dona més.